Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Jo avui sóc a Tarragona, a la plaça Corsini. Bueno, plaça Corsini, que d'aquí un parell de dies, dimecres, canviarà el nom i es començarà a dir plaça de la Disbauxa, coincidint amb el que són els dies més esbojarrats de l'any, els dies de Carnaval. I en aquesta primera entrevista carnavalera a la Furgo m'acompanya el Toni García, que és el president de la colla La Bota de Tarragona. Molt bona tarda, Toni. Hola, molt bona tarda. La colla La Bota, que és la comparsa satírica del Carnaval de Tarragona. Però ben bé què vol dir això? A nosaltres ens agrada dir que és la comparsa satírica per excel·lència del Carnaval de Tarragona. Pues fer sàtira vol dir fer crítica social d'allò que ens envolta, no? I a nosaltres això ens agrada molt. Ens informem durant tot l'any d'allò que podem criticar, no? Fer sàtira a través de l'humor, no? Criticar a través de l'humor i ho apliquem a la rua, al judici, no? A tots els actes que nosaltres organitzem. Ara detallarem ben bé tots aquests actes que organitzeu i on critiqueu, però a mi m'encantaria saber si esteu preparats, com va tot, teniu ganes? Pues sorprenentment, estem molt preparats enguany, perquè a nosaltres ens costa una mica arrencar, tot s'ha de dir, però enguany hem començat amb molt de temps i ho tenim tot a punt, tot enllestit per passar-ho bé. Tot a punt per passar-vos-ho bé vosaltres i fer que la gent de Tarragona s'ho passi bé amb vosaltres també. Quins són aquests actes que té preparada la colla La Bota? Comenceu aquest divendres amb la Farra dels Ninots o abans, inclús? Comencem un dia abans, i a més aquí mateix, bueno, una mica més cap allà, al carrer Canyelles, amb la venda de coca de llardons, no? El carnaval gastronòmic, que també és molt important, no? Amb la botifarra d'ou i la coca de llardons. Nosaltres som els encarregats de vendre coca de llardons, que a més estem molt contentes de poder dir que l'any passat vam batre tots els rècords i vam vendre 2.400 coques de llardons en un matí. Molt bé, i ara sí, divendres, no? Potser és l'acte de la colla La Bota per excel·lència o el més conegut pels ciutadans de la ciutat? Creiem que és el més conegut i sobretot el més multitudinari, no? Des de fa un parell d'anys, sobretot després de la pandèmia, no? Vam veure com de sobte creixia exponencialment per 3 o per 4, no? El nombre de participants, i de cop i volta de 80, una vuitantena o un centenar de persones van passar a 500 persones l'any passat a la gran farra dels ninots, no? Que com sabeu és una ruta etnogastronòmica per la part alta de la nostra ciutat que acaba aquí a la renombrada, no? Plaça de la Disbauxa. Una plaça de la Disbauxa on l'Ajuntament la decorarà, s'hi posarà un escenari i on la Farra dels Ninots acabarà amb una revetlla fins prou tard. Amb una revetlla fins les 4 de la matinada, acompanyats dels conegudíssims tarragonins PD Petting i amb una lleidatana, enguany com a novetat, a PD Queen Moixigong. A veure si ho dic bé. A veure si ho dic bé, el nom. Aquests actes de la colla La Bota, no?, que és la que porta la sàtira al Carnaval de la ciutat, no sé si vosaltres també contribuïu en aquest ritual, en aquesta seqüència ritual que es vol crear del Carnaval tarragoní. Sí, bueno, nosaltres de fet som els encarregats de la part més tradicional, no? I ritual, com deies tu ara, del carnaval, no? Que té tot un calendari que s'ha de seguir, no? Des de dijous gras fins a dimarts de cendra, i nosaltres, després de la farra als ninots, no? Després de la rua, el dilluns fem el judici, no? Per sentenciar a Sa Majestat Carnestoltes i a la concubina, i el dia següent tenim la mascarada de dol, no? I la vetlla. Un judici que també... Tot està enfocat aquí a la plaça de la Disbauxa, que dèiem que serà renombrada aquest mateix dimecres, un judici que se solia fer en un teatre i que per primera vegada es farà aquí, en obert. Un judici que no ha tingut mai seu pròpia, perquè això ja se sap, els judicis van canviant de, no, de jutjat, i vam començar al Teatre Metropol, després hem estat a l'Antiga Audiència, al Teatre Tarragona, al Magatzem, i ara estem contentíssimes perquè venim a plaça, o sigui, fem un judici popular. Fareu d'alguna manera que el públic també participi amb vosaltres durant aquesta representació o no? Pues us avancem a Ràdio Ciutat i a la xarxa que sí, que farem que el públic participi i molt del judici d'enguany. Algun detall més que ens puguis donar d'aquest judici o què criticareu, alguna cosa d'així? Algun spoiler, però més que spoiler, com sneak peek perquè la gent es quedi amb les ganes de venir. Perquè la gent es quedi amb les ganes de venir. Lògicament, penseu una mica en tota l'actualitat tarragonina, i no només tarragonina, sinó nacional i internacional. Ho toquem tot, eh? Però us farem un spoiler interessant, que és que un element molt gran... de quatre rodes farà presència a la plaça pel mig de les cadires i entre la gent. O sigui que jo crec que no us ho podeu perdre, això. Bueno, jo ja tinc ganes de veure-ho. I després d'aquest judici, el dimarts em sembla que serà, no?, que és, o el dimecres, tot el que és el dol. Com funciona això? No sé si ens pots explicar ben bé en què consisteix, perquè
potser és la meva sensació, però el carnaval és molt conegut per molta gent, però en canvi la gent que potser ja estem una mica més separats ens costa més d'entrar-hi. El dimarts, a més, és un dia molt, molt xulo dins del, de lo que és, perquè és l'adeu al carnaval, no? Diem adeu als dies de disbauxa, no? Però és veritat que és un ritual que es porta molt de temps fent, no? I que comença molt d'hora, comença a les 9 del matí des de l'antic ajuntament, i és un sèquit de dol, tots i totes vestides de negre, que va visitar pues, l'ajuntament, el Consell Comarcal, el Mercat Central, plorant, no? Plorant la mort, o la sentència, millor dit, no? Plorant la sentència del rei Carnestoltes i la concubina, i que amb ells no només marxen ells, sinó amb ells s'emporten, no?, els dies de disbauxa i els dies de carnaval, no? I després, tot seguit, es fa la vella a la tarda, no?, a l'antic ajuntament, i no res, es fa pues, això, la vella dels cossos, no?, del rei Carnestoltes i la concubina, per acabar, no?, amb els grans, que a més jo crec que és una cosa que també s'oblida molt i que és molt important, que els balls de diables també hi participen, no?, a la ciutat. El foc també té presència al Carnaval de Tarragona. I acaba amb això, no?, amb la lectura del testament per part de Llucifer, no?, a les escales de la catedral, i després baixem fins a la plaça de la Font per cremar el ninot i la ninota i donar fi, ara sí, no?, al carnaval, per posteriorment, no?, tenir el resultat del concurs el mateix dimarts. Després de la crema i tot això, tindrem el veredicte del jurat. La colla a la bota, que ho té absolutament tot a punt per aquest Carnaval 2024. Nosaltres així tanquem la primera entrevista, i no la última entrevista de Carnaval, aquí a la Furgó. Moltíssimes gràcies, Toni García. Moltes gràcies a vosaltres, i animeu-vos a participar en tots els actes. Doncs amb aquestes paraules del Toni García tanquem la Furgó d'avui. Ens veurem a la propera, que serà molt, molt aviat. Adeu!